Mamá, mamá, macadam, los dim de tu ciudad, con macadam de dim, la calle es para ti. Mamá, mamá, macadam, chica, chica, elastic, subidubi, suaves, son macadam de dim. Macadam, tus dim de ciudad. Abans tenia un problema, però ara, qui m'ajuda a rentar els plats? Si vols alliberar-te dels plats bruts, utilitza un rentavaixella. És tan fàcil d'usar que fins i tot ells sabran fer-ho. La vaixella neta? Vinga, que ja tenim rentavaixella. I la cuina recollida a l'instant. Rentavaixella automàtic, un mes de la família. Para gozar la charla y hacer amigos, márcate un numerito. Charla, marca, charla. Márcate, charla. Charla, marca, charla. Márcate, charla. 903 30 30 10. Marca, márcate, charla. Nunca se sabe.